doncs, les principals directrius que entomen doncs, per la negociació col·lectiva de l'any 2019 doncs, és la reivindicació de salaris dignes, cal acabar amb la devaluació salarial, és imprescindible doncs, que s'apliquin els acords salarials pactats del 3% que està a l'acord estatal, que no hi hagi cap conveni col·lectiu que estigui per sota dels 14.000 euros, cap persona treballadora hauria de tenir un salari que estigui per sota d'aquesta quantitat i, per tant, doncs, el tema dels salaris és una de les nostres reivindicacions principals. Creiem que ja és hora d'acabar amb la devaluació salarial. Portem 5 anys en el que l'economia creix a Catalunya i, per tant, doncs, creiem que no hi ha cap argument doncs, per continuar amb la devaluació dels salaris. Altres de les fites doncs, que incorporem doncs, és la reivindicació del dret a la desconnexió digital, el que no es vulneri el dret de les persones a que quan finalitzi la seva jornada doncs, hagin d'atendre les trucades o els e-mails dels seus CAPs. També incorporem una fita relacionada amb el tema de la precarietat en les plataformes digitals. Volem que els convenis col·lectius incorporin doncs, aquest tipus de feines de les plataformes digitals doncs, per acabar amb els falsos autònoms i amb les fórmules precàries que estan utilitzant. Reivindiquem, com sempre, la necessitat de que el conveni col·lectiu sectorial doncs, sigui el paraigües de tots els treballadors i les treballadores. Hem de lluitar doncs, contra el conveni col·lectiu d'empresa que, degut a les modificacions legislatives del PP, doncs, l'únic que ha aconseguit doncs, és degradar les condicions de treball i deixar-les per sota del que marquen els convenis sectorials. Continuem amb la nostra lluita contra les empreses multiserveis, les falses cooperatives i els falsos autònoms. Continuem volent incorporar als convenis col·lectius clàusules que evitin el frau en la contractació. Hi ha un frau enorme en quant a la contractació temporal. Els nivells de contractació temporal que tenim a Catalunya són molt elevats i creiem doncs, que la majoria d'aquests contractes haurien de ser contractes indefinits. Per això també creiem imprescindible que hi hagi el registre de jornada i la reordenació dels temps de treball. Hi ha jornades molt extenses, s'estan fent moltes hores extraordinàries que no s'estan cobrant ni s'estan cotitzant i creiem doncs, perquè acabar amb aquest frau doncs, és imprescindible també introduir als convenis col·lectius l'obligatorietat de que hi hagi un registre de jornada diari que els treballadors i les treballadores sàpiguen quin horari tindran cada dia. I en resum, doncs, el que volem doncs, és reivindicar doncs, la necessitat de que les coses s'han de canviar, que si l'economia puja, els salaris s'han de pujar, de que tots els drets que se'ns han sostret s'han de retornar, que hem de reivindicar nous drets i que és hora de guanyar i de canviar les coses. Per això també necessitem modificacions legislatives, cal la derogació de les reformes laborals. Mentre les reformes laborals no es deroguin, nosaltres a la negociació col·lectiva estem en una situació de desequilibri. Les forces estan a favor de la part empresarial, doncs, que de manera unilateral pot modificar les condicions de treball i per tant doncs, cal que hi hagi una derogació de les reformes laborals i les modificacions legislatives necessàries doncs, per poder recuperar tots aquests drets i per poder recuperar el paper primordial i principal que té la negociació col·lectiva en la vida de les persones treballadores.